veure que vull gravar-vos. Hola, Pablo. No ha fet una foto, ha fet un vídeo. A veure, Martina, què bé estàs fent tu? Molt bé. Ha fet una foto. Tu per què el tens del revés? Tenen que tindre-ho així, no? A mi també em fas un vídeo. Els ha fet a tu. Espera. A veure, Rocío, com ho passa? Molt bé. Molt bé.